presenten doncs, una reforma de la Diagonal concebuda des d'un despatx, concebuda amb aquests paràmetres de que el tramvia està prohibit i és un pecat pronunciar el seu nom per la Diagonal. Probablement per raons polítiques encara l'actual consistori considera que és més rendible políticament que fer transitar el tramvia per la Diagonal encara desplaçar el cadàver polític de Jordi Hereu, amb la qual cosa es fan primen interessos sectaris i polítics per damunt de l'interès de la ciutat i es fa una reforma atenent els interessos i atenent les peticions i fins i tot els prejudicis d'un sector determinat de la població, que és el sector, un sector comercial d'un tram de la Diagonal. La plataforma Diagonal per tothom, que sempre ha defensat una Diagonal doncs, que tingui un millor transport públic, una reducció de la congestió, una reducció dels accidents, perquè és una de les vies urbanes amb més concentració de punts negres de l'Estat, juntament amb la Castellana i la M40 madrilenya. I per què ho fem? Doncs perquè el projecte que ha fet l'Ajuntament es limita a gastar 19 milions d'euros, que són molts, per una simple ampliació de voreres, però no ens assegura aquestes millores que hem estat exigint des d'abans del 2010. Considerem que és una reforma que respon als interessos privats d'una associació de comerciants en concret, però no de la sostenibilitat en el transport, de la reducció dels accidents i la contaminació, i el que hem vingut a dir és que ja n'hi ha prou, que aquesta reforma ha d'incloure l'enllaç dels tramvies, un carril bici segregat, no només dels vianants, sinó també del trànsit, y unas condiciones más seguras para creuarla y circular. Como integrantes de la plataforma Diagonal per tothom, hoy estamos aquí porque es el último día para recibir las alegaciones al proyecto de reforma del actual equipo de gobierno del ayuntamiento y vamos a entregar una serie de alegaciones que van en el sentido de intentar vertebrar la Diagonal, que para nosotros pues es una de las de los ejes digamos estratégicos de movilidad de la ciudad de Barcelona, no solo de entrada y de salida, sino también de tránsito fluido. Vamos a entregar alegaciones en el sentido de que, como lo decíamos hace más de 4 años, necesitamos una movilidad sostenible, segura, para todos aquellos trabajadores y trabajadoras, personas, no solo que viven en Barcelona, sino que también tienen que transitar a diario por esta vía para llegar a sus centros de trabajo.